7 ràdios i 20 hores de directe. Ràdio Associat, veus unides. Us presentem la Federació de Grups Amateurs de Teatre de Catalunya i contem amb la presència d'en Joan Rosquelles. Bon dia, Joan. Hola, bon dia. Comencem per situar-nos. Llegim el que hi ha en el vostre web. Explica que la Federació està fundada el 1987 arrel del primer Congrés de Teatre Amateur i distingida amb la Creu de Sant Jordi l'any 2010. És l'entitat que representa la força de més de 300 grups amateurs de teatre davant de les institucions. Partint d'això, doncs, ja veiem que això ve de lluny i veiem que aquesta federació és hereva del que havia estat abans de la guerra. Fem una mica d'història i situem-nos de què estem parlant. Doncs sí, la federació va fer el primer congrés a Igualada l'any 85 i aleshores, com tu dius, és hereva de tot el teatre que s'havia fet des del punt de vista amateur a Catalunya, no? De fet, vam aplegar tot el que havia sigut el moviment, per exemple, del Teatre de l'Odeó, que estava fundat el 1850, després Festa, que era també un... O sigui, el més enrere que anem és el 1850? Aviam, aquella entitat va néixer el 1850. Déu-n'hi-do. És a dir, aleshores vam recollir tot aquest moviment del món del teatre amateur, inclús es va poder negociar que ens enviessin els papers que estaven a Salamanca de totes aquestes entitats que havien fet teatre amateur. És a dir, que des d'un punt de vista administratiu, diguéssim, es considera que vosaltres sou els continuadors d'allò. Exactament. Sí, inclús nosaltres a la federació tenim els papers aquests de les entitats que en el seu moment van ser arrebatats d'aquells, van aportar, no? A Salamanca i ens els van retornar. O sigui que quina sort, no?, de tenir-ho. Sí, evidentment. Això ens dona molta força moral perquè la gent passa però la feina, la tasca que es fa continua els anys. Sí. Aleshores, a veure, tirant ja cap aquí, és a dir, ens hem remuntat molt enrere, començaves a explicar això que hi va haver-hi el primer, que em sembla que no ho has acabat d'explicar, el primer congrés aquest. Sí, va ser el 85 a Igualada i va servir per comptar-nos, per saber quina força teníem. Després de... Evidentment ja havien passat uns anys des que va acabar el franquisme, que va ser aquests anys que es van anar consolidant els grups de teatre, no? Perquè comptar-se... Perdó? Comptar-se significa tu això és una feinada, sí, saber no? quants grups hi havia. En aquell moment, entre grups i entitats, eren unes 120 entitats les que van estar allà presents, unes 120 entitats, sí. I, ja et dic, això fa 35 anys, 36 anys, farà. I ara toca fer un segon congrés per veure com estan en aquest moment. Molt bé. Tinc entès que aquest segon congrés serà el 29, 30 i 31 d'octubre. Sí. I parlem de la importància, la transcendència i a més sé que hi estàs col·laborant amb una ponència dintre el congrés. Sí. El congrés consta de diverses ponències, no? I jo he col·laborat concretament amb el de la llengua i després el teatre per als instituts i el teatre de gent gran, no? Són 3 ponències. És una activitat que quasi cada poble té un grup de teatre o 2. A la federació són 300 grups que estan pagant una quota, apuntat, no? Això significa molta gent. Significa 15.000 persones, més o menys, no? Més tota la incidència que tenim després quan fem teatre. Imagina't totes les obres de teatre que representen totes les entitats, més pastorets, no sé, la quantitat de gent que es mou i que va al teatre, no? O sigui que perquè la federació què els ofereix? A els grups? Sí. Home, mira, els ofereix informació, els ofereix estar al dia en contacte amb altres, amb tots els concursos que es fan a Catalunya tota la temporada. Ens ofereix tenir contacte també amb grups de fora de Catalunya, d'Espanya o sobretot de l'estranger, de França, de Bèlgica, etc. Ens ofereix una sèrie de cursos que puguin formar-se. La federació contínuament està fent cursets de dicció, cursets d'interpretació, cursets de direcció. Tot això se'n poden gaudir els grups. Se senten realment acollits en un entorn que els ajudi, diguéssim. Exacte.
Els grups amateurs, a part, pot ser que no tinguin un teatre propi, que visquin el caliu d'una entitat o vagin canviar, no? Un centre cívic, etc. Aleshores se'ls ofereix la possibilitat d'entrar en una roda de concursos i mostres de teatre en què ells poden anar a representar les seves obres a altres llocs, cobrant uns diners i financiant-se, etc. No? Quines activitats en aquest moment, a banda de l'organització del Congrés, esteu fent? I per acabar, dir-nos a on us poden trobar, qui es vulgui apropar a vosaltres. En aquest moment estem centrats en el Congrés, no? Bàsicament, però això no vol dir que es talli de fer totes les activitats, concursos, mostres, que van convocant els diferents associats nostres, i es poden trobar a la federació. Aviam, us donarem un correu electrònic, Sí, digue'l. és administració@teatreamateur.cat. Molt fàcil, administració@teatreamateur.cat. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Joan, i continueu amb aquesta feina tan ingent i donant el màxim suport a totes les associacions que ho necessitin. I sobretot a la gent que es dediqui i que vulgui fer teatre, no? És una activitat... L'important, en el fons, és fer teatre, no? Sí, sí. Jo voldria només afegir una cosa, i és que aquest congrés no és només pels grups federats, és per totes aquelles persones que tinguin interès en el teatre amateur. Molt bé. Poden ser mestres d'escola, poden ser monitors d'esplai, poden ser de qualsevol àmbit. Molt bé. Moltes gràcies. Parlarem de l'Associació Iberoamericana de Bancos del Tiempo. Bon dia, Josefina. Bon dia. D'entrada, què és un banc de temps? Situem-nos. Sí. Què és? Doncs un banc del temps és un projecte de ciutadania activa. És un projecte on la gent obre un compte corrent de temps i intercanvia el seu temps amb altres persones que formen part d'aquest projecte. Sempre des de la igualtat, per tant, cada hora que aquesta persona ofereix de qualsevol servei que a ella li vagi bé de fer, doncs pot demanar una hora de qualsevol de les altres persones que estan inscrites al banc del temps quan té una necessitat que no cal que sigui una necessitat molt gran. Pot ser algú que em despengi les cortines perquè no em puc enfilar a l'escala, per exemple. Estem parlant de coses tan senzilles com aquesta. I això, efectes pràctics, diguéssim, que hi ha una web o hi ha un... Sí, és fàcil? Mira, normalment hi ha secretaries obertes a diferents llocs. Per exemple, aquí a Barcelona hi ha un banc del temps al barri de Gràcia, situat dins de Lluïsos de Gràcia, o hi ha un banc del temps a la zona de la Sagrada Família, situat a l'espai 210, on hi ha un altre Fort Pienc situat dintre del que és Transformadors. Depèn de cada lloc, hi ha un banc del temps. Per què? Perquè el que s'intenta és agrupar la gent del barri que viu a prop. És a dir, clar, això no vol dir que en un moment donat, en el teu barri hi ha algú que aquell servei que estàs demanant no hi ha ningú que el pugui fer i que te'l puguin fer des d'un altre barri. Vol dir que els diferents bancs del temps estan en xarxa o estan... Acostumen a estar bastant en xarxa, perquè sí que és veritat que ja quan vam començar, l'any 1998 aquí a Barcelona, que es va obrir el primer banc del temps del territori espanyol, en el barri del Guinardó, doncs va obrir una associació que és Salut i Família, que té la seu aquí a Via Laietana, i que a mesura que anava obrint doncs feia una mica la coordinació de tots aquests bancs del temps. A partir d'aquí també va ser la pròpia associació que va anar obrint bancs del temps a tota Espanya. Però sí que ara hi ha 2 o 3 entitats, com és la mateixa Salut i Família, l'Associació pel Desenvolupament de Bancs del Temps i la més recentment creada fa un parell d'anys, que és aquesta Associació Iberoamericana de Bancos de Tiempo, que ha volgut anar més enllà de lo que era el territori nacional. I que tu n'ets la vicepresidenta. Això mateix. Escolta, ens hem situat ara, i a més ja m'has explicat alguna de les coses també que et volia preguntar, però l'objectiu del Banc del Temps, on el situem? Mira, quan comença el Banc del Temps, comença com un projecte de conciliació de vida laboral i personal. I comença sent un projecte únicament de dones, perquè és un projecte que fa una mica la còpia d'aquells grups d'ajuda mútua de dones italianes. Per tant, pensem en principi que sigui un projecte de dones.
Ja et parlo que és de l'any 1998, per tant a Barcelona hi havia una regidoria de la dona, que després doncs, ha anat canviant i hem passat per participació ciutadana, per usos del temps, per moltes. Però sí que en aquell moment es va pensar només per dones. I va ser a través d'un projecte europeu que es va fer Itàlia, Portugal, Espanya. Després hem obert bancs del temps amb molts objectius diferents, perquè els hem obert com un projecte d'igualtat de gènere, perquè lògicament ara és d'homes i dones. L'hem obert com un projecte de ciutadania activa, l'hem obert com un projecte inclús mediambiental, perquè aquí a Santa Maria de Palautordera vaig obrir-ho sota el paraigües de la regidoria de Medi Ambient, vull dir que s'ha obert amb molts objectius. I aleshores vol dir que aquell banc està més o menys... És un projecte de ciutadania activa, és un projecte de bones pràctiques amb ciutadania activa i per tant, allà on obris un projecte li pots col·locar un banc del temps. Exacte. Pots parlar d'inclusió social, pots parlar d'igualtat, de nouvinguts amb gent d'aquí de tota la vida, pots parlar, què sé jo, n'he obert molts, per exemple, amb rehabilitació del casc històric, com va ser el cas de Màlaga o el de Vilanova. Que al restaurar aquell casc antic del barri van pensar que aquest projecte podia anar molt bé per fer que gent d'altres barris del municipi vinguessin a conèixer-lo fent intercanvi de temps entre ells. O sigui que qualsevol idea... Qualsevol idea és bona. Jo quan em ve algú i em diu, mira, tinc un projecte que no sé si li aniria bé un banc del temps. Dic, mira, abans que me l'expliquis ja et dic que sí. Ja et dic que sí. Ja et dic que sí. Sí, escolta, si algú vol col·laborar amb vosaltres, com ho ha de fer? Què ha de fer? Doncs mira, nosaltres tenim una pàgina, lògicament, que és Asociación Iberoamericana de Bancos de Tiempo, que també estem a Instagram, també estem a Twitter, i després, doncs, lògicament, a qualsevol d'aquestes associacions de les quals t'he parlat, no? Salut i Família, que també la poden trobar per internet, o l'Associació para el Desarrollo de los Bancos de Tiempo, que també la poden trobar per internet. Però amb aquests bancs del temps el concepte monetari, diguéssim, no existeix. Allà tots som iguals, això és un concepte que ha de tenir clar les persones que s'inscriuen, que tinguin el càrrec que tinguin a la seva vida laboral, aquí seran exactament igual que un altre que la vida laboral té un càrrec molt més baix. I després ara, amb aquesta associació, també el que ens permet és veure com es treballa aquest projecte a diferents països i la utilitat que té. No és el mateix la utilitat que té als Estats Units o a Anglaterra, que la utilitat que pugui tenir a Mèxic, que ara se n'estan obrint molts allà, per exemple, o a Portugal, Espanya, Itàlia, que som els que continuem amb aquesta germanor que tenim des de la Fundació. Molt bé, Josefina. Donarem per tancat aquest petit presentació de l'associació i després d'una petita pausa amb tu continuarem parlant d'una altra associació. Perfecte. Que són les creadores de Gràcia del projecte Minerva. Exactament. Aquest grup, tinc entès que va néixer fa 10 anys, fruit de la primera trobada de dones de Gràcia, i aquí m'agradaria que em parlessis una mica per què és de dones, per què és de Gràcia, per què neix. Tornem a tenir una mica això que dèiem abans de l'altra associació, de les dones que sempre estan a punt de començar projectes. Sí, doncs explica'ns una mica això. Doncs mira, això neix arrel d'aquesta primera trobada de dones de Gràcia, que com has dit es va fer el 2011 i que ara estem preparant la segona trobada després de 10 anys, que la farem si no hi ha res de nou al mes de novembre. Aquesta trobada neix d'una diagnosi que es va fer des del Consell de Dones de Gràcia, amb el suport de l'Ajuntament, per veure una mica la situació de la dona a tot el districte de Gràcia. Aquí, doncs, en la trobada es van tocar 4 temes, com era cultura, coeducació, dones grans i espai públic. I amb això, diguéssim, els homes quedaven al marge. Exacte, tot era amb visió de dona. Bé, en aquesta trobada que es va fer a la Biblioteca Jaume Fuster van venir-hi moltíssimes dones, a part de les que havien participat a l'organització i a la diagnosi, i es va fer com a conclusions un panell molt gran on es anava posant les necessitats que creien que hi havia per fer. Jo en aquell cas vaig participar-hi a l'apartat de cultura, com ara, que també coordino l'apartat de cultura, i allà vam veure que hi havia una gran necessitat de que la moltíssima creació feta per dona que hi havia a Gràcia es visibilitzés. Creació des d'un punt de vista? De tot.
des de la que escriu fins a la que balla, a la que canta, a la que fa ceràmica, a la que pinta, a la que fa il·lustració. Això, què feu? I Ho què havíem de agrupeu? fer? Havíem de fer de manera que ens coneguéssim entre nosaltres, per començar, que no ens coneixíem, i després fer-ho visible a tota la gent, doncs ja no només del nostre districte, sinó anar més enllà, però començar pels de més a prop. Que moltes vegades quan es programen, doncs jo què sé, concerts, doncs se'n van a buscar algú que canta la quinta punyeta, per dir alguna cosa, i en canvi tenen una bona cantant al barri que no la coneixen. Doncs aquesta era una mica la intenció. A partir d'aquí vam començar a fer reunions on es va decidir crear un catàleg virtual, que el podeu trobar a internet, que diu Projecte Minerva, i on hi ha en aquest moment potser un centenar o més de dones creadores de Gràcia, vinculades a Gràcia, que expliquen doncs, la seva feina. I ara, a les portes de la segona trobada, els objectius continuen sent tan... Mira, en aquest cas hem posat un punt més, que és el de la salut. Perquè a través d'aquesta pandèmia doncs, ens hem adonat que el tema de la salut val la pena tractar-lo i també l'hem inclòs. Dintre del projecte Minerva, a part de fer exposicions i de fer doncs, rutes, per exemple, per Gràcia, fem rutes literàries, fem les rutes del llibre Dones de Pes, fem rutes pels tallers de les creadores per veure com treballen. Teniu moltes seguidores? Sí, per sort estem molt contentes. Per exemple, si feu una ruta, són les associades, però... No, a la ruta hi pot venir qualsevol. Exacte, és obert. Exacte, sí, és obert. I després, dintre del projecte Minerva, es va crear un projecte que és el Laboratori Escènic MeToo, on denunciem doncs, aquesta xacra social que és els abusos a menors. I això és un punt important que teniu ara. Un punt important que demà, si Déu vol, doncs farem aquesta representació d'aquesta dramatúrgia en primera persona, vol dir que les persones que han escrit i que interpreten aquesta dramatúrgia han passat en primera persona o amb algú, un familiar molt proper, per aquest tema dels abusos a menors. Molt compromès, I aquesta representació que fem demà a la Fontana a les 5 de la tarda, que no cal reservar entrada, hi ha un aforament limitat però s'hi pot anar, la farem també el dia 2 a la Model, dintre de la Festa Major de l'Esquerra de l'Eixample. Molt bé. Si algú es vol associar, què ha de fer? Doncs mira, de moment ha d'estar vinculat a Gràcia per algun motiu. Això és imprescindible. Perquè hi ha nascut, perquè hi treballa, perquè hi dona classes o pel motiu que sigui. Associar-se no val res, perquè és un projecte que ens l'ha finançat des del primer dia i fins ara l'Ajuntament de Gràcia. Doncs per tant, un agraïment. Molt agraïdes estem, perquè la veritat és que potser no haguéssim arribat a viure tants anys, no? Si no hagués sigut amb aquest suport. Tenim el suport d'ells, tenim el suport de la cooperativa Trama, que és una cooperativa que treballa temes de gènere, i per tant, doncs, entre els tres braços, diguéssim, hem pogut fer aquesta pinya que ens ha portat a desenvolupar tots aquests projectes. Molt bé, doncs, moltes gràcies, Josefina, sort i encerts. Moltes gràcies. I a reveure. Gràcies per convidar-nos. Set ràdios i 20 hores de directe. Ràdio Associat, Veus Unides.